nens i nenes, ara us ensenyaré a utilitzar el Google Sites. En primer lloc, el que hem de fer és anar al correu electrònic, que ja en sabem. Després anirem a les aplicacions de Google, que són aquells puntets que tenim a dalt a la dreta, i anirem a l'aplicació de Google Sites. Un cop estem aquí, nosaltres, que ja haurem creat la pàgina web compartida, trobareu la vostra pàgina web en aquesta com una imatge així semblant. Us ensenyaré igualment a crear-ne. Aquí teniu diferents models, però triaré el del Google Sites de color blanc, el que està en blanc. El primer que heu de fer és posar el títol de la vostra web. Heu de decidir com es dirà la web. Recordeu que heu de treballar un ODS i ha de tenir una relació amb l'ODS que trieu. Aquí posareu el títol. Llavors, quan comenceu a escriure, aquí automàticament us surt un menú semblant al del Word. Aquí tenim per posar títols i subtítols. Veieu que va canviant el tamany depenent del tipus de text. Aquí podeu triar el tipus de lletra, el tamany, si voleu més gran, l'heu de seleccionar. Negreta, cursiva, subratllat i el color. D'acord? Un cop teniu el títol creat, aquí us surt també el tipus de capçalera. Això d'aquí és la capçalera de la web, d'acord? Tipus de capçalera teniu el banner, que quedaria així, només que es vegi el títol, sense cap imatge de fons, el banner encara més gran i la portada, que seria encara més gran. Per veure com va quedant la web, el que hem de fer és donar-li aquest previsualitzar d'aquí, aquest icona. Si li doneu, veureu com us va quedant la web des de l'ordinador, des de la tauleta o com es veurà des del mòbil. En aquest cas el que farem és posar com un banner. D'acord? Així. Després, al fons també us deixa canviar la imatge. Ara mateix hi ha una imatge. Podeu penjar una de l'ordinador o seleccionar una imatge que sigui en el vostre Drive, d'aquestes que us proposa Google, o la podeu cercar a internet, d'acord? Jo la triaré de la galeria perquè veieu com queda més o menys. Triarem aquesta i li donem a seleccionar. I veieu que us ho posa aquí al darrere. Aquí us surt això, aquest angle és perquè pugueu moure la foto, si voleu per aquest costat, d'acord? Que us la deixa moure perquè feu la part de la imatge com us interessi. I després aquesta part d'aquí el que fa és ajustar el to. Així es veu més clareta i així us enfosqueu una mica perquè es pugui ressaltar una mica més el color del títol. D'acord? Podríem posar un altre color que es vegi més, d'acord? Perquè ressalti més. En aquesta part d'aquí baix és on posarem la presentació de la pàgina web. D'acord? Aquí posareu qui forma l'equip i qui ha creat aquesta pàgina. Si us hi fixeu, quan moc el ratolí, aquí surt el afegeix un peu de pàgina. Hem de vigilar, d'acord, de començar a escriure aquí i no el peu de pàgina. El peu de pàgina us l'explicaré una mica més endavant i veureu el que passa, d'acord? El següent pas que heu de fer és anar a triar el tema. Per què ho dic això? Perquè després començareu a crear pàgines i si canvieu el tema més tard, s'us mourà molt el format i haureu d'estar retocant constantment. Llavors està bé que ja tingueu el títol i vingueu aquí i proveu els diferents tipus de temes que hi ha. Per exemple, aquest senzill, si veieu, no passa res, però quan vulgueu fer, per exemple, un títol aquí i li vulgui donar un color, aquests colors tenen relació amb aquests que jo trio aquí. Si ara trio el verd, quan vulgui fer el fons d'aquí, ho veieu, apareix el verd. D'acord? Després, aquest, per exemple, aquest el que fa és que sota dels títols us posarà una línia del color que vosaltres trieu. D'acord? Aquí podeu triar el color i també el tipus de lletra, que n'hi ha 3. Llavors us canviarà els títols que aneu fent amb el tema que heu triat. Aquest altre és el diplomàtic, el que fa és que us fa aquest rectangle amb els títols, també li podeu canviar el color
I heu d'anar tenint en compte doncs, aquests aspectes, no? Que nosaltres utilitzem això i us anirà canviant el format. I aquest també, que us fa una línia aquí d'un color, que també podeu anar canviant-lo per aquí, i això també implicarà que aquí també tingui unes altres tonalitats. I l'uniforme, que ens fa una línia aquí baix, que també la podeu canviar per aquí, el tipus de lletres. D'acord? Per tant, el primer que fareu és posar-li el títol a la web, després anar aquí a temes, aquí hi ha 3 pestanyes, anem a la de temes i trieu un tema. D'acord? Un cop fet això, el que farem, mireu aquí també, a vegades depèn del tema que trieu, en comptes de tenir la web en fons blanc, us fica aquest color així fluixet. Llavors, quan escriviu, us queda després aquest rectangle així blanc. D'acord? Però això sobre la marxa ja ho anireu aprenent. Val, següent pas, crear pàgines. D'acord? Aquí ficarem la presentació de la web, amb un fondo, amb una imatge que tingui relació amb l'ODS que heu triat, i després anirem a les pàgines. Aquí a les pàgines, aquesta d'aquí és la pàgina principal, és a dir, la que es veu. D'acord? Per veure com va quedant la web a mesura que l'aneu fent, podeu anar a aquest icona d'aquí i previsualitzar. I veureu com es veu des del mòbil, que es veuria així, des de la tablet o des de l'ordinador. I així d'aquesta manera aneu veient com queda. Llavors, pàgines. Amb aquest mes d'aquí creareu les pàgines. Llavors posarem el mes i el primer que posarem és què és un ODS de títol. I li donem a fet. Automàticament us crearà aquí una pàgina i veieu que en el menú d'aquí dalt us surt la pàgina principal, que és la que hem creat primer, i la pàgina de què és un ODS. D'acord? Aquí explicareu què és un ODS. Hi ha dos formes de tenir el menú. Aquesta és una, que és tenir-lo aquí dalt. El que passa que quan anem afegint més pàgines, doncs el menú es va allargant tant que no hi cap i llavors es crea automàticament un desplegable. O si jo me'n vaig aquí a configuració, a navegació li puc dir que ho vull a la part lateral. Li doneu aquí part lateral i veureu que aquí us sortirà totes les pàgines que aneu creant. D'acord? Aquí podríem crear una altra pàgina, que seria l'ODS, i poseu el nom de l'ODS que heu creat, jo el deixo així, ara posaríem el nom de l'ODS, i afegiríem aquí l'explicació de l'ODS que heu triat, de què va l'ODS que heu triat. I el que farem és ordenar, perquè surti primer què és i després l'ODS. Com ho fem? Apreto aquí i l'arrossego cap a baix. I d'aquesta manera també podeu endreçar les pàgines. D'acord?